Vete aquí una vegada, quan els ocells tenien dents, explica la llegenda que fa molt de temps els colors van començar a discutir-se. Sí que és valuós el color verd. Veig que per aquí entra el color blau. A veure si ens explica aquest color. Potser també té raó el color blau, que també és molt important. Qui ve per aquí també allà?
Que no estem a la llegenda de Sant Jordi avui. Clar que no estem al conte de Sant Jordi. Perquè si pregunteu a Sant Jordi, us dirà que el color més important és el vermell. Aquests vermells potser també tenen raó, estimar és molt important. I l'estat de color de xocolata, que estrany seria, no? Thank you.
curós, esteu bojos, lluitant contra vosaltres mateixos, intentar ser millor que l'altre. No sabeu que tots sou diferents, únics i especials. No hi ha cap més important que l'altre. Ajunteu les vostres mans. Mireu el que heu aconseguit tots junts. Vosaltres, penseu que cadascú de vosaltres per separat podria haver construït aquest art de Sant Martí. No se sent l'aplaudiment des d'aquí, no se sent l'aplaudiment.